soy Esteban Crespo, soy director de cortos y voy a ser jurado en esta edición, la primera de Cortometrando. Para mí es un placer poder juzgar vuestros trabajos, espero hacerlo lo mejor que pueda. Solo quería daros la enhorabuena a esos ocho proyectos que han sido elegidos y que muchísimo ánimo, que disfrutéis rodando, que es la cosa más maravillosa del mundo. Gracias. Coneixerem els 8 seleccionats per gravar el seu curt a la nostra província. Cortometrando se convertís en el compromís de l'administració provincial per tal d'incentivar el món audiovisual de la nostra província. Era millor poder estar en la creació dels vostres curtmetratges. Per això, el concurs que presentem té 3 parts clarament diferenciades: la selecció de guions, la gravació dels curtmetratges i la projecció dels vostres curts. Que ha sigut molt difícil. Ha sigut molt difícil seleccionar 8 curts perquè encara que ha sigut la primera edició i que tenim una miqueta de por de que la gent no poguera respondre, s'han presentat vora d'una vintena de guions, que entenc que per la primera edició són moltíssims, que n'hi ha guions molt bons que no estan així, que no són finalistes perquè no quadraven o no s'assenyien a les nostres necessitats. Penseu que Cortometrando neix en moltes finalitats. Una d'elles, evidentment, és potenciar el sector audiovisual i donar oportunitats, però una altra era també potenciar la vessant turística de la nostra província. Demanàvem exteriors, demanàvem localitzacions en pobles. No és fàcil creure en un projecte quan naix, no? És fàcil apuntar-se quan un ja veu el cavall triomfador, no? Però este projecte és un projecte que des de Diputació va néixer en moltíssima il·lusió, en moltes ganes d'intentar fer lo possible per sumar-li un valor afegit al nostre territori. Aquesta és una província de pel·lícula, una província en la que poden passar moltes coses i en la que quan el talent de gent com vosaltres se fique al servici de produir emocions i de reflejar aquestes emocions i traslladar-les a un producte cinematogràfic, la resta no podem fer sinó esperar ansiosos el vostre resultat i estem convençuts tots que estem arrencant de forma conjunta un projecte que segur que ens té que donar moltes satisfaccions, no als que participem o a la Diputació, que és important que en tinguem uns i altres, però sobretot que li donem moltes satisfaccions a aquesta província, que crec que és per la que tots treballem. Moltíssimes gràcies a tots i enhorabona.